Hem vingut ací per a donar les gràcies a tota la societat valenciana perquè si avui Carlos Mazón ha renunciat, ha dimitit, una paraula que ell ha evitat dir però ha dimitit, ha sigut gràcies a tota la societat valenciana que durant un any i 5 dies no hem parat de repetir-li que era indigne estar al cap del Consell, que no podia continuar perquè no va estar a l'altura aquell 29 d'octubre de 2024 i no ho ha estat durant un any i 5 dies i no ho ha estat tampoc per anar-se'n en el seu Parlament on ha intentat fer-se víctima. Víctima de què? De les seues mentides, però les veritables víctimes són aquelles persones que van faltar aquell 29 d'octubre de 2024. Que les víctimes són les víctimes i altres persones són altres persones. Una cosa, a partir d'ara, Mariló, la vostra, la fulla de ruta, l'estratègia vostra, per on passa? Per continuar exactament igual? Efectivament, nosaltres el que busquem, perquè el que volem és seguretat, busquem la veritat del que va passar aquell dia 29 per a saber què fallar i què no torni a passar, la justícia que arribarà i que té que arribar al final i una reparació. Però és que dins d'aquesta justícia que estem buscant no només està el president, està tot el Consell, perquè no van estar a l'altura, perquè se van abandonar a les persones majors, perquè els escolars no sabien què tenien que fer, perquè no va estar ningú en el barco. El Consell va fallar en bloc i ha de dimitir tot el Consell. I el que no podem fer és estar en mans de les polítiques negacionistes que s'han portat des de fa més d'un any perquè estan en mans de Vox. No podem seguir en polítiques negacionistes que neguen el canvi climàtic, perquè estem veient que les pluges cada volta són més fortes, perquè estem veient que hi ha episodis climàtics que se n'ixen del que hem viscut, com han sigut tornados en la Ribera. S'estan eixint, hi ha un canvi climàtic que s'ha d'assumir i per a això no pot estar dictant i donant suport a un president, dictant qui va ser el president, un partit que està fent polítiques negacionistes. Per això el que volem és que s'enllesca una dimissió de tot el Consell i en tot cas que se'n vagi a eleccions. Demaneu eleccions, clarament, no? Nosaltres el que volem són veritat, justícia, reparació i memòria per a les víctimes. I el que estem dient és que no podem seguir en unes polítiques negacionistes del canvi climàtic i que siga des de Madrid un partit com és Vox el que diga qui va ser el pròxim president de la Generalitat. Perquè si no tenim clar si ha dimitit o no ha dimitit, ara ja ho tenim clar, el que sí que tenim clar és que qui hagi de ser president de la Generalitat, com ha dit este matí en el seu Parlament Carlos Mazón, haurà de passar per el filtro de Vox. I per tant, si quan va ser Carlos Mazón elegit va tindre per a ser president, va tindre que eliminar la unitat valenciana d'emergències, perquè va ser una exigència de Vox, quina serà ara? Quina serà l'exigència d'ara de Vox per a votar a un president de la Generalitat? Nosaltres el que volem és la veritat, la justícia, la reparació, memòria per a les víctimes, i si ara hem d'afegir estar segurs, tindre la seguretat de que ens van a protegir i de que s'estan fent polítiques correctes, seguirem també per aquest camí. Mariló, moltíssimes gràcies per la deferència d'estar amb nosaltres i així està la teua casa per a contar el que estimes menester. Si vols afegir alguna cosa més... Com sempre, gràcies a la plantilla de Apunt per estar en nosaltres. Yo creo que el problema que se ha tenido en la Dana son obras de infraestructuras hidráulicas comprometidas desde hace muchos años que no se ejecutaron porque no había disponibilidad presupuestaria según los diferentes gobiernos. Esto no es una cuestión de cambio climático o no cambio climático, son obras que hubieran aminorado esa barrancada y que desgraciadamente no se acometieron y que esperemos que se acometan. Luego, Mariló Gradolí pueda pensar en Vox, en que están en contra, bueno, la voluntad de los electores es sagrada, son los ciudadanos valencianos los que votan y los que deciden. Y lógicamente el voto de Vox, el del PP, el de Compromiso, el del PSOE, tienen el mismo valor.
Jo el que veig és que és molt preocupant, és que ara mateix l'autogovern valencià està residenciat en Madrid, absolutament. Vull dir, el que passi així es decidirà en Madrid. Ho ha deixat clar Alberto Núñez Feijóo, marcant la línia a aquesta espècie de revolta interna del PP que pretenia situar a Vicent Montpó en la rampa d'eixida de les eleccions de 2027, o d'ara, si s'hagueren avançat. S'ha vist clarament que això no passarà. I també al mateix temps Vox és que des de l'inici de la legislatura no se maneja un paper en les Corts Valencianes sense que en Madrid diguen pots manejar aquest paper. Sí. Per tant, a partir d'ara, els valencians hem de saber, i és una dada important, que l'autogovern dels valencians està ara mateix absolutament residenciat en Madrid.